dic Joaquim Brutau i us parlaré sobre el 8è treball que va tenir que fer Hèracles pel rei Euristeo de Micenes. L'Hèracles, que aquí està, va tenir que fer aquest treball directament relacionat amb unes eugues que tenia el gegant Diomedes, i aquestes eugues eren unes eugues que menjaven carn humana. Uns deien que eren 4, els altres deien que eren 6, o sigui, entre 4 o 6. Inclús hi ha alguna versió que diu que eren 12. Però bueno, el treball consistia en robar aquestes eugues i portar-les en l'Euristeo. Aquí us parlaré també de l'Abdero. L'Abdero era un amic i amant de l'Hèracles. Us parlaré també de Bucèfal i us parlaré d'una ciutat, Abdera, que va fundar l'Hèracles també. Per aquest treball l'Hèracles va agafar una sèrie de gent, eren uns quants amics d'ell, van anar al campament on estava el Diomedes amb les eugues aquestes. Aquestes eugues eren unes eugues que menjaven carn humana. El Diomedes els dava la carn humana dels hostes que tenia, o sigui, ell invitava gent, l'invitava a dinar i després de dinar les tirava a les eugues i les eugues se'ls menjaven. I així s'anaven d'allò. Llavors van anar al campament del Diomedes, van veure les eugues enganxades al carro i es van emportar el carro de les eugues sense que el Diomedes se'n donés compte. Llavors, una vegada van arribar, l'Hèracles li va dar al seu amic Abdero el carro i va dir: porta el carro en aquesta cova, queda't aquí, perquè ara, quan el Diomedes se'n doni compte que li hem robat les eugues, vindrà ràpidament i ens les tindrem amb el Diomedes. I sí, l'Abdero se'n va anar a la cova amb el carro de les eugues i el Diomedes se'n dona compte que li han robat les eugues i ràpidament agafa la seva gent i se'n va a trobar en l'Hèracles i els seus. Sí, xoquen l'Hèracles i el Diomedes i es barallen uns amb els altres, un d'allò terrible, amb què guanyen els partidaris de l'Hèracles, guanyen, i el Diomedes queda ferit a terra. No mort, però ferit. Bueno, van a buscar el carro amb l'Abdero, amb les eugues, però resulta que una vegada entren a la cova, les eugues s'havien menjat a l'Abdero. O sigui que a l'Abdero s'havien deslligat del carro i se l'havien menjat. L'Hèracles es va enfadar moltíssim, llavors va anar, va agafar el Diomedes i també el va tirar a les eugues perquè se'l mengessin. Les eugues es van menjar el Diomedes i una vegada s'havien menjat el Diomedes, miraculosament es van tornar manses. Llavors les van tornar a lligar al carro i el mateix Hèracles va anar cap a Micenes amb el carro i les eugues i les va entregar en el Copreo, que era l'emissari de l'Euristeo. Allà, una vegada aquestes eugues, diu que les van deixar, les va oferir a l'Hera i les van deixar sueltes pel món Olimp. Diu la llegenda que el cavall de l'Alexandre Magne, el Bucèfalo, era descendent d'una d'aquestes eugues. Una vegada entregat això, l'Hèracles va tornar on les eugues s'havien menjat en el seu amic i amant Abdero, i allà va fundar una ciutat, la ciutat d'Abdera. I en la ciutat d'Abdera, per commemorar, cada 2 anys es feien uns jocs atlètics en què hi havia tota classe de lluites, carreres, llançaments, però el que no hi havia era carreres de carros, perquè les carreres de carros recordaven la mort que havia tingut l'Abdero a causa de les eugues del Diomedes. I això és tot.
Si us ha agradat, premeu el botó de like i si us interessen més vídeos de mitologia, subscriviu-vos. Aquí estem.